Senyors i senyores, nens i nenes, esteu tots ben preparats? Doncs el que hi ha darrere aquesta porta us deixarà bocabadats. Estem amb la Rosa Casals, ella és la gerent d'aquesta casa dels xuclis. Avui l'hem descoberta nosaltres, l'hem visitada, un lloc maquíssim, sobretot un lloc positiu, ple d'energia. No? Explica'ns què és aquesta casa dels xuclis. Bé, doncs la Casa dels Xuclis és una casa d'acolliment per les famílies que fan el tractament aquí als hospitals de referència i li hem dit xuclis perquè són uns personatges que ja treballen a l'hospital amb els nens, només es veuen els nens i els xuclis xuclen els mal rotllos en general. Per tant, quan es va fer aquest projecte de construir una casa que acollís aquesta gent, aquestes famílies, per donar-los recolzament, perquè tinguin un lloc per viure, el lògic era que li diguéssim la casa dels xuclis, que són els personatges que sempre ajuden amb aquest tràngol d'anar batallant contra la malaltia. Per tant, és una casa que acull famílies que tenen els seus fills en tractament a Barcelona ciutat. Poden venir de Girona, de Lleida, de pobles de fora, del País Basc. Anem en coordinació amb els serveis mèdics o socials dels hospitals. És una casa que imagino que canvia totalment la vida en aquells moments, no? No és el mateix viure uns mesos dintre un hospital que el fet de poder desconnectar tant per la família com pel propi malalt, no? Exacte, una miqueta que la idea és que tinguin la casa a prop de l'hospital perquè, lògicament, les famílies no es volen separar dels seus fills en aquests moments. Estem parlant de nens i nenes i adolescents. Per tant, tenir una casa a 5 minuts de l'hospital ja et dona una tranquil·litat. Pots anar, venir a dutxar-te, relaxar-te, mentre es va combinant la dinàmica de cuidar el nen. Per tant, sí que creiem que era importantíssim no només tenir l'acolliment com a casa, sinó oferir també el suport de l'associació des del primer moment. Explica'ns qui va crear la casa dels xuclis, quan es va fer, qui hi ha al darrere? Al darrere hi ha l'Associació de Familiars i Amics de Nens amb Càncer, que és a la FANOC, i totes les famílies que abasta aquesta FANOC. Aleshores va ser un projecte somiat per la gent, pels pares afectats. Això és important de dir perquè li dona una filosofia i una manera de ser diferent que si fos un centre assistencial. Està pensada per pares afectats i llavors és un projecte molt bonic, ja ho veieu, molt lluminós. Hem volgut construir alguna cosa molt diferent de que la gent no es trobi, ja passen a l'hospital, ja tenen la seva estada a l'hospital, per tant es va fer un projecte completament diferent, un projecte alegre que acollís, que la gent se sentís bé aquí. I ha col·laborat moltíssima gent. Fins i tot la Roser Capdevila, la creadora de les Tres Bessones, que va ser la que va inventar el nom, els personatges i va donar vida a aquests xuclis, no? Sí, la Roser és una persona que sempre ens ha ajudat i col·laborat amb la imatge gràfica de l'associació i els xuclis els vam pensar amb un arquitecte, amb el Dani Freixas, que és el que ens va ajudar a remodelar la planta d'oncologia de Vall d'Hebron, que es va remodelar, es va fer alegre, en colors, amb sales de jocs. I llavors ells dos un dia van pensar que allò necessitaven uns personatges que ajudessin. I així es va anar, llavors la Roser els va dibuixar i els continua dibuixant, perquè cada dia li demanem fes un xucli que faci això, fes un xucli excursionista, perquè també com que la gent col·labora en molts projectes, amb implicacions amb la casa, amb l'associació, a vegades et diuen ara farem una mitja marató, ara pugem al Matagalls per l'associació, per ajudar-vos. Llavors sempre hi ha un xucli que acompanya aquests petits projectes i aquests grans projectes. Aquesta casa imagino que deu passar de tot, com a qualsevol casa, bones notícies, notícies dolentes, dies bons i dies per oblidar, no? Naturalment, és una casa i com tota casa està plena d'emocions, plena d'alegries i hi ha moments difícils
i hi ha moments molt tristos i això ho convivim entre tots i anem fent entre tots, però sí que la realitat és aquesta. Imagino que passar un tràngol com aquest, el fet de que el teu fill el diagnostiquin una malaltia tan brutal com és un càncer, no? Que puguis estar en una casa com aquesta compartint sentiments, emocions, dubtes, fins i tot aquell recolzament simplement d'algú que t'escolta, deu canviar moltíssim, no? A trobar-te sol en una habitació d'un hospital. Jo crec que sí. Això ens ho han de dir les famílies que van passant, que normalment, a veure, tenim contacte amb ells i quan se'n van d'aquí els hi demanem una opinió de què troben a faltar. Es fan també unes assemblees cada mes, com una reunió d'escala de veïns, es fa aquí per intentar veure si el funcionament els agrada, què troben a faltar, què farien, i això està molt bé perquè llavors no només comparteixes organització de la casa, sinó sentiments de la casa. Vulguis que no, aquestes assemblees van començar sent una qüestió purament de funcionament, perquè ells comparteixen menjador i cuina, per tant, poden haver-hi coses a comentar, com és lògic, i s'han anat obrint a més coses, no? Abans era mitja hora de parlar qui treu les escombraries, qui ha de fregar el taulell, qui tal, i ara ja s'han convertit en assemblees d'una hora i pico. Ara, quan nosaltres arribàvem a la casa dels Xuclis, ens trobàvem a la Rosa contenta, despedint una família que marxava. Imagino que aquest és el millor regal, no? Una família que marxa amb bones notícies, amb un fill que ja està sa, que ja no necessita estar a la casa dels Xucles i que pot tornar a la seva llar. Això és el millor regal, suposo, per tot l'equip, no? I tant, és el millor regal i quan marxen, clar, és una alegria. Ara ja heu vist també la reacció, no? Hi ha una mica com de tristor, però és lògic, han passat temps aquí i vulguis que no, si una persona li ha anat bé, s'ha sentit acollida, però ha estat molts mesos, clar que ha de tenir l'alegria de tornar a casa i nosaltres és l'únic que desitgem. Quan venen els reps, però tu el que vols és despedir-los, és el lògic, perquè a més implica això, que tot ha anat bé i altres vegades les coses no són tan fàcils, però la d'avui és una família que ha estat molt temps aquí i ara comença una nova vida i nosaltres estem contentíssims. Doncs, si us sembla, anem amb la Rosa a despedir aquesta família. Anem. Molt bé, vinga, anem a dir-los adéu. No et demanem més del que puguis donar. Doncs estem amb una família, la Maria i el Marc Sánchez, que marxen avui, felicitats. És un dia maco. Molt maco i a la vegada molt emotiu, no? Després de tant de temps de compartir la nostra vida a Fanoc i a la casa dels Xuclis és molt emotiu, la veritat. Tot aquest temps que heu estat de tractament hagués estat el mateix si no haguéssiu tingut la casa dels Xuclis? No, que va. Això ha sigut una part fundamental de la nostra vida, perquè per nosaltres deixem en una família, la deixem amb la casa, però no pas amb el nostre cor, no? Vull dir que no hagués sigut impossible, perquè és molt dur viure aquesta experiència de que el teu fill pateixi càncer i el sentir-te recolzat, el poder vindre aquí, descansar i que ell poguessi jugar amb uns altres nens ha fet que la nostra vida fos una miqueta més fàcil. A mi m'han dit que el Marc ha fet molts germans de cor per tota la vida aquí, no?, a la casa. Sí, des que vaig vindre vaig fer moltíssims amics i encara els segueixo tenint i parlem per Facebook, per WhatsApp. Esteu en contacte, vaja. El cas, imagino jo, és que a partir d'ara, quan ja torneu a casa, que els primers dies serà una mica estrany tornar a casa, no? Però imagino que l'important serà deixar molt enrere aquesta etapa, no? Sí. Viure una mica més allunyada de la malaltia, però evidentment no podem fer-ho del tot perquè tenim que fer els nostres controls i així, però sí començar de zero una altra vegada a fer una vida una mica més normalitzada. Sí, això és el que volem, vaja. I tu també, tornar una altra vegada a relacionar-te d'una manera més normal. Aquí has conviscut amb nens d'altres edats que potser no eren de la teva edat, nens més petits, nens més grans. Ara és tornar una altra vegada a la vida el més normal possible.
Sí. Bueno, ara, com fa molt de temps que no vaig cap a casa ni res, seria molt raro tornar, però suposo que ja m'aniré acostumant. Que sí, no? El cas és que heu estat aquí, us heu sentit com a casa, penso que és un privilegi tenir això a Barcelona, oi que sí? Molt. Això és que t'ho dona tot, tot, perquè estàs a l'hospital i vindre aquí amb aquests espais que el que et dona és alegria, no pas tristesa, i tot l'entorn, on tenim els jardins, a dintre de l'apartament, fora, amb convivència amb les altres famílies, amb tota la gent de Fanoc sense excepció, que des que van començar amb la Pilar Verona, que és la treballadora social de la Vall d'Hebron, des del moment que van contactar amb ella, han format part de la nostra vida i de la nostra família. Jo ja dic, jo no sento que he estat en una associació, sinó sento que he estat a casa d'uns familiars molt propers i que això ens ha fet que ens ajudéssim moltíssim a passar aquest tràngol, molt. Molt, molt. Jo us dono les felicitats per aquest moment i hem de deixar-los perquè heu d'acabar de fer bosses, que ja marxeu. Sí, estem acabant d'enllestir-ho tot per aquest cap de setmana poder marxar ja i ja t'he dit que és això, no? És aquesta part de tornar a començar de nou a la nostra vida i aquell sentiment de deixar alguna cosa que ens ha portat moltíssim amb aquest procés de la malaltia del meu fill. Estem en un dia que fa un sol estupendo, suposo que és el sol que us acompanyarà a partir d'ara. Exacte, moltíssimes gràcies. Gràcies. Gràcies a vosaltres.